Estem en directe al Teatre Nacional de Catalunya. El Ballesteros no cedirà a local. Què farà? El Ballesteros haurà de cedir perquè la legalitat l'obligarà a cedir. Sí? Per tant, prou de fer el rumb i a jugar a favor de la democràcia. Bueno, doncs teniu feina, eh? Ho farem i guanyarem i més guanyarà, sí. Per... Què passa, i tu que estàs a Madrid, si la tomben a la primera, què passarà? Doncs que continuarem endavant. Directament. Hi ha un compromís d'obrir els col·legis electorals i els obrirem. O sigui, desobediència ja directament, eh? Bé, obediència al Parlament de Catalunya. De fet, l'empenta no l'han perduda mai. El que volen és que la perdem, o fins i tot volen atemorir-nos i que descarrilem. Però la perseverança nostra és absoluta, radical, i a més a més la democràcia sempre acaba guanyant. Intentaré ficar-me dins, no sé si em deixaran. Ja estic entrant dins la sala. Aviam si poguéssim pujar a l'escenari amb tot el morro. No sé si algú m'aturarà. Tot. Hola Marta, què tal? Sóc el Gerard del Directe. Que és una llei que es fonamenta amb el dret internacional, que té fonaments internacionals. Per tant, nosaltres entenem que qui haurà de jutjar aquesta llei serà la jurisdicció internacional. I per tant, en base a això, el que farem serà continuar endavant, perquè tenim dret, perquè tenim el mandat, perquè ho fem de forma legal i legítima i perquè és el deure que tenim com a responsables polítics. El grup parlamentari és un equip. Realment som molt conscients de què va significar la coalició de Junts pel Sí, som molt conscients de què ha de fer el grup. No? Estem en un moment excepcional, és un grup que sorgeix també per fer un objectiu que és clarament excepcional i bueno, ja acabem, com aquell qui diu, el mandat i la legislatura i acabem amb aquests fruits, no? Que en definitiva és el que vam venir a fer. Per tant, hi ha il·lusió. Avui el grup ja és un dia d'il·lusió, no? de veure tot el que hem treballat. Hem cregut que ja era oportú començar a informar, no? Ho ha dit el president, a donar amb tota transparència tota la informació, i crec que és el que farem els propers dies i mesos, fins l'1 d'octubre, que la gent sàpiga com ha de votar, on pot votar, com ha de fer, on es pot dirigir, etc. Aviam si veig el conseller Toni Comín, aviam si li podem fer alguna pregunteta. Tinc els dos Tonis. Sí, és bona persona. Sí, és bona persona. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Ah, és un periscop d'aquests? És un periscop. Però quina il·lusió. Exacte. Necessitem aquests actes per donar trempar? Jo, per sort, no. Jo tinc una salut, ara que hi ha el Consell de Salut, la meva salut en aquest aspecte, la veritat és que és òptima. Però, no, entenc el que vols dir i també entenc que està molt bé, que no tant que es reafirmin els ànims, sinó també que es donin explicacions, que s'esvaeixin dubtes i que, com ha dit, em sembla, en Turull, la informació tapi la rumorologia. El com a historiador que sóc, el problema d'abans era la informació, el problema d'avui dia és la desinformació. Hi ha la intoxicació i, per tant, el que necessitem és informació veraç per combatre tanta desinformació com rebem. Credibilitat, ja t'ho dic, sí. És que la paraula d'avui és credibilitat, és a dir, que el govern té la voluntat de fer això, ningú posa en dubte. Que ens hi hem compromès, tampoc, però la gent necessita veure les garanties i, per tant, necessita creure's que les condicions hi són i que això és irreversible i que, per tant, el que estem fent és parlar d'una realitat. No només d'un desig. I avui crec que hem passat de l'estadi del desig a l'estadi de la realitat. És a dir, credibilitat, credibilitat i credibilitat, que tenim la capacitat per organitzar un referèndum. Algú deia en una reunió avui, un govern que és capaç de gestionar un sistema de salut, perdó, i un sistema educatiu, etc., tan complexes com els nostres, com no serà capaç d'organitzar un referèndum per molt que tinguem l'oposició del govern espanyol, no? Hem d'explicar que això va de democràcia, eh? O sigui, també no està de més recordar que l'article que invoquen el govern espanyol per dir que no podem fer el referèndum és un article que va ser escrit per l'exèrcit franquista, eh? És a dir, aquella frase que va posar l'exèrcit franquista és la que s'utilitza, la frase franquista de la Constitució, perdona que t'ho digui així, és la que s'utilitza per impedir aquesta votació que volem fer des del govern de Catalunya. Per tant, va de democràcia, i si ho plantegem en termes de democràcia sí, democràcia no, només hi ha dos bandos, llavors no pots quedar-te al marge, estàs amb els que estan d'acord amb la democràcia o amb els que no hi estan. Jo crec que si ho expliquem així, que és com és, els comuns, no sé si els seus dirigents fan el que vulguin, els electors dels comuns, que venen de la tradició democràtica, de la tradició del suc, de la tradició del combat per la democràcia, estaran amb el bando de la democràcia, no hi ha més.
Molt bé, no ho podria dir millor. No, no vols afegir res més. No. Apa, bona nit, fins ara. Moltíssimes gràcies, eh? Crec que avui s'ha pogut explicar que aquest serà un referèndum amb totes les garanties, que la gent podrà votar, que la gent podrà fer-ho amb garantia, i per tant jo crec que avui ja no hi ha excuses perquè totes aquelles persones que tenien algun dubte s'assumin al referèndum, i en aquest cas de Barcelona, capital de Catalunya, els barcelonins puguem votar doncs de la manera com ho fem habitualment en qualsevol contesa electoral. Creus que s'hauria de fer una pinça més forta entre el PDeCAT, Esquerra i la CUP per, no ho sé, pressionar una mica més el govern de Colau perquè acabi acceptant, doncs, participar, encara que sigui amb el no, eh? No, no, nosaltres, és evident que nosaltres no els estem demanant que participin amb el sí, simplement demanem que la gent pugui votar i pugui fer-ho a Barcelona amb normalitat, i és veritat que nosaltres hem d'intentar, doncs, fer força entre les forces sobiranistes perquè també a Barcelona en Comú vingui, doncs, cap a la, doncs, cap als diferents partits que estem intentant que s'organitzi el referèndum amb garanties a Barcelona, també. Doncs moltes gràcies. És que, aviam, crec que tenim un problema ja conceptual a aquestes alçades de l'assumpte, que és que els problemes dels altres, els problemes de l'estat espanyol, els han de resoldre ells, no els hi hem de fer guanyar el partit nosaltres, no? És a dir, ells creuen que això que fem és antidemocràtic i que va contra la unitat, i, que diuen indissoluble, inoxidable, inabollable i no sé què d'Espanya, pues que s'ocurrin, no? Vull dir, pues que s'ocurrin la repressió com vulguin, però sobre no es preguntis, bueno, què? Com ho faries per impedir? No, nosaltres hem de tirar pel dret. Clar, nosaltres, és el lema que utilitzarem, la república empieza en los barrios, la república se gana en los barrios. Jo crec que aquest és un procés popular, bàsicament popular, i que respon a les exigències que també tenia la gent del 15M. És a dir, no ens representen, no hi ha pa per tant xoriço, i això s'ha acabat el broqui. I jo crec que aquestes idees es pot anar als barris, a la gent que no és independentista encara, i dir-los que aquest és el moment de trencar, de ruptura, de canviar les coses. No? Unes idees que han d'acabar per sobre del sentiment nacional, que potser és el que tira més enrere. No? No, és que aquí jo crec que hi ha dos, no hi ha dos vots, no hi ha els del sí i el del no, això és un error, hi ha els del sí i el no, i després els que no deixen que els altres votin sí o no. I jo crec que aquest és el marc que hem de traslladar. Vull dir, la gent, ho ha dit el president, a més, el vot del no és un vot de canvi també i és un vot igualment revolucionari. El que és reaccionari és la gent que no ens deixi votar, no? I amb aquest argumentari hem d'anar als barris i la gent que no se senti ni independentista ni catalanista i dir-li que tant el sí com el no és un vot il·legal segons Rajoy. I què millor acció revolucionària, popular i de barri que fotre-li una urna als morros a Rajoy? No hi ha cap acció millor. Em sembla que no anava d'engrescar ningú ni d'enganxar ningú. Em sembla que es tractava de donar explicacions sobre el desenvolupament legislatiu que ha de fer possible el referèndum l'1 d'octubre. Jo he vist un acte en el que inevitablement la gent ha projectat un futur que desitja, però on essencialment el que hem tingut és una cosa més aviat, no diré un acte informatiu, acadèmic, sí, més informatiu segurament que una altra cosa. En fi, jo crec que el futur és serà una barreja de circumstàncies que ens sobrepassaran i de circumstàncies que nosaltres podem fer que sobrepassin, no? Jo crec que tothom té la seva quota de protagonisme d'aquí l'1 d'octubre.